a Parets del Vallès. I atenció perquè el rei obsequia. El poble de Parets calça les mans que saluda el rei. Donem la benvinguda a Sa Majestat el rei Carnestoltes, que encapçala aquesta rua de Carnaval en el seu honor, i tot seguit Carnaval de Parets. La red te quiero en forma, ¿eh? No jodas, ¿eh? Tú vas a